bona tarda, benvinguts a la sisena hora, com sempre en directe des dels estudis de la Mañana Televisió. I avui, jo pensava que això només es passava amb la roba, no? Que quan la rentes amb aigua molt calenta se't fa petita, doncs avui el plató també s'ha fet petit. I és que hi ha una quantitat de gent aquí que la veritat és que no ho havia vist mai. La Empar Rovira avui ha fletat un avió. Empar, vine, vine. He fletat un avió. He vingut directament de l'aeroport d'Alguaire i et presento un bon planter, no, ja veuràs. A mi el que em fa por és que se'ns presenti un club de fans ara d'un moment a l'altre quan vegi tots aquests nois. Pues sent el programa en directe ja pot ser, eh? Sí? Ja pot ser. Doncs sapigueu que estan en directe aquí als estudis de la Mañana, eh? Doncs aviam, final de temporada i ens portes tota la plantilla aquí, de Lleida Esportiu. A tota la plantilla del Lleida Esportiu. Tenim l'himne per aquí, que no soni. Sé si els meus companys ens l'han ficat, el que passa que pensava que primer... Doncs sí, però mira, ja m'he emocionat tant ja. Que és molt guapo. A mi em fa gràcia perquè ara estan tots molt modosets, però fa una estona estaven aquí... Que sí? Sí, ara són tal com són ells. Després arriba el moment de les anècdotes, perquè ens explicaran anècdotes, d'aquesta temporada, ens explicaran anècdotes. I primer, en principi, volia parlar amb l'Emili Vicente, l'entrenador, perquè ha sigut una temporada dura, una temporada complicada, vau començar des de zero i una mica més tard, no? Sí. I què en treus? Què en treus d'aquesta temporada? Bueno, bona tarda primer i gràcies per convidar-nos. Pensa que avui és un homenatge que volem fer, això és que és veritat, és un homenatge. Escolta, que volem fer. Escolta, ho viuen, això de l'himne? Doncs és vigileu amb aquest decorat, que és una mica cutre, igual ens cau tot, eh? Doncs vull que sapigueu que és un homenatge que volem fer des d'aquí, des de la Mañana Televisió, és un homenatge que us volem donar per tot el vostre esforç i perquè volem que la gent cada vegada sigui més fidel a vosaltres. I amb el que esteu demostrant i amb lo que a partir de la segona temporada, ara en parlem, amb tot el que heu demostrat, doncs nosaltres teníem moltíssimes ganes que un cop acabada la temporada doncs feu-vos aquest petit homenatge. Moltíssimes gràcies per tota la vostra feina. I continuem amb l'Emili, que ens feia una mica, ens feia 5 cèntims de la temporada. Bueno, quan vam parlar fa uns quantes setmanes ens vas dir que volies que vinguéssim aquí tots junts i em vaig espantar una mica. I estàvem a punt de jugar-nos a l'opció de poder fer la promoció per pujar a segona. Ho vam intentar, vam estar a punt, i al final no va poder ser, però crec que igualment l'equip ha fet una excel·lent temporada. És un equip amb jugadors molt joves, que han sabut superar moltes adversitats al llarg del camí i que crec que feu... Molts jugadors de Lleida. Sí, molts jugadors de Lleida, molts jugadors de pobles dels voltants. Tenim un bon planter aquí. I gent que ve de fora, que ara els coneixereu, que estan molt compromesos amb la ciutat, amb el club i que se senten els colors de Lleida. Escolta, jo quan mirava a la vostra pàgina del Lleida Esportiu, l'apartat objectius està en construcció, però veig que els objectius els teniu molt clars. Bueno, són ambiciosos, són molt joves i vam començar que ens havíem de salvar. Ho vam aconseguir amb temps suficient per mirar més amunt i hem intentat estar dalt de tot fins a l'últim moment. Clar, és complicat començar de zero, com heu tingut que començar vosaltres, molt complicat. Sí, alguns van venir molt tard. No volia... Alguns van arribar que ja estàvem quasi bé començant la temporada i va ser un inici difícil. Sabeu que el club va començar de zero. I aquest inici ens va costar una miqueta i al principi els primers resultats eren molt irregulars i a poc a poc l'equip es va anar consolidant i hem fet una molt bona feina. La segona temporada ha anat millor, no hem estat encertats amb els últims partits, però la segona temporada ha anat molt millor. La segona part de la temporada l'equip va començar a no encaixar gols pràcticament, a ser molt sòlids en defensa, a sumar punts, a no perdre quasi mai. I ens vam posar, doncs vam arribar a quedar tercers, a anar tercers, fins que el tram final doncs ha estat una mica molt exigent i per un detallets de no res ens hem quedat a les portes, però l'equip ha fet molt bona feina i ja veureu que són nois molt compromesos. El camp de valorar és el que s'ha fet i com s'ha fet. El com, sí, el camí que s'ha fet, perquè hi ha hagut... Perquè heu tingut... Sí, hi ha hagut entreposades, moments difícils, situacions complicades que té el món del futbol i sempre l'equip ha estat molt unit i veureu que és un grup que és molt humanament molt fort, som molt solidaris i quan hem fet errades les hem sabut reconèixer davant dels companys i això ens ha fet avançar i crec que és molt just que avui estiguin aquí i tinguin aquest petit homenatge. Avui també t'acompanya l'única dona que tenim, que és la Sònia, que ella està fent pràctiques i treballa en la recuperació dels lesionats. I saps què passa? Em podeu atensar el micro, sisplau? Hola, Sònia!
I jo el que sí que m'han dit és que a partir de que vas entrar tu, doncs hi van haver com a més lesionats. Sí, sí. Era doctor. Sí, tots els feia mal per aquí, però bueno. No, sí, la temporada com ha anat de lesions? La temporada bàsicament ha anat bastant bé. Dins del que cap hi ha hagut alguna lesió greu. Tenim la del segon porter, del Sergi Palau, que ha tingut una fractura de l'avantbraç. I bàsicament a Siet també va tindre una fractura del nas, però bàsicament això. Microruptures de tren inferior, genoll, turmell, bàsicament les lesions típiques del futbolista. A nivell muscular bastantes. Tram final de la temporada, hi ha acumulació de càrrega, sobrecàrregues d'últims partits, però res, bastant bé. També tenim al teu costat el Walter. Home imprescindible perquè és l'encarregat de logística, no? De material i logística, no? Sí, uno intenta hacer lo que puede y... ¿Cómo se portan contigo? No, se portan bien. Sí. Son un poco pesados, pero se portan bien. Esto es lo de todos los días, así que estamos acostumbrados y hay buen rollo y... El Walter és una persona excepcional. Sí? Perquè el Walter, normalment la gent que se'n cuida de la logística que dius, del material, doncs ha d'aguantar moltes bromes, moltes coses. I ell té una paciència i una capacitat d'ajudar amb tot. Ens ajuda a filmar partits, a mil coses, no? I és una persona entranyable i que ja ho veus, se l'aprecia molt. No? I a més és del València, com que no té massa... Clar, és una llàstima que aquí, clar, com que no porten micròfon, segurament no senten els comentaris des de casa, no? Però cada cosa que dieu, doncs hi ha algun comentari per aquí. No se lo puede pasar a cualquiera. Però és que segur que llega tard el micro. Aneu passant, clar... perquè ara m'agradaria que el Pichichi... Ens expliqués... Ari, así es, venda, cari. Ens expliqués... El Pichichi, que ara ho miro. Assier. Bones. Quants gols han portat a la temporada? 10. Oh! 10. Gràcies a mis compañeros, bla, bla, bla. Y no, bien, pues bueno, no hemos conseguido el objetivo que nos marcamos al final, porque no era el marcado al principio, pero bueno, contentos, todos contentos. ¿Y con qué ganas cogemos la próxima temporada? Bueno, ahora todavía estamos disfrutando de esta. Algo le tienes que decir a los fans vuestros, le tienes que decir algo. Sí. No, bueno, no. Solo agradecerles el apoyo durante todo el año, que tanto en casa sobre todo, pero fuera también nos han acompañado y se nota y lo hemos valorado y están muy contentos por eso. Y nada, y en años sucesivos, pues que sigan ahí porque el Lleida lo agradecerá, seguro. Ah, ¿tú lo sigues? Muchas gracias. A mí me han dicho que me explicarían alguna anécdota. Aviam qui és el que ha de passar. Aviam, sí. Ramon de Jerez. Sácame guapo. Ahí. Primer pla. No, l'anècdota és que, bueno, la comida d'equipo, hay un cabroncete que pone nata en los zapatos y entonces el capitán toca en el vaso y el que tenga nata en los zapatos paga la cena. Entonces, bueno, aquí el cabezón ha tenido que pagar un par de cenas. Pues la ha tocado un par de veces y, bueno, hay una uña por ahí que se mete también en los pantalones, ¿no? Se le cae la uña a los compañeros y hay un chavalito aquí que es de color que se le pone la uñita aquí. Así que lo explica. A tú... Perdona, Ramón, ¿a tú eres de Jerez? No, soy de Madrid Norte. No, soy andaluz, de Jerez. Vale. No, no, es que a mí me han puesto el andaluz simpático. Sí, bueno, andaluz. No, está bien, porque si algún día doncs, això del futbol no us va bé, podeu dedicar-vos a altres coses, no? Per exemple, doncs, a fer... Jo estoy por los monólogos. Sí, per això. Oye, per això t'ho deia. Tiene ganas de hacerlo. No, esto es un privado. Oye, perdona, al lado tienes a una persona muy importante. Una persona muy importante que es el jardinero. Jardinero, sí. Machu Picchu. Hola.
Él es el... Espera, Juan Carlos. El Juan Carlos, que eres argentino. Argentino. Sí. ¿Cómo llevamos el césped? ¿Bien bueno. cortado? ¿Lo tenemos demasiado largo? ¿Ellos cómo lo prefieren? ¿Más largo o más corto? No, en realidad ellos son los que ayudan un montón para que el campo esté bien, porque es una faena de todos. No solamente el jardinero, sino del míster, que a veces, hablando conmigo y con el equipo, que no los dejo entrar para que cuiden un poquito más, porque bueno... El tiempo en Lleida es el que es y no hay. Sí, más. Pero lo de un césped es una estrategia también. Hay bueno, quien sí, lo quiere sí. más cortito o más largo, depende. Nosotros, el balón tiene. Cortito y regado. Cortito y para regado es como les gusta para que a ellos. Esté rápido, sí, señora. Para que el balón vaya más rápido. Sí, sí, sí. Y perdona, ¿le pasabas el micro a quién? A Checa. A Checa. Explica una anécdota. Yo no entender, no. Sí. Es verdad, yo no entender, yo no hablo muy bien castellano. No. A ver, cuéntanos la tuya. La mía, bueno, en que cada día... Que cada día el vestidor, els companys fan brometes, com diu el míster i els companys, cada dia fan brometes i llavors ja... tres o cuatro que son, entre cometes, los calvos del equipo. Que digo, y si le podemos agafar en primer plano, está aquí el señor David Jiménez. Y darrere seu, el señor Jorge, que está amagat darrere, porque no se li vegui la calva. Pero bueno, res més, aquesta es la meva... Per al·lusions em sembla que et vol contestar, eh? Sí, passa el micro. Que et passa el micro. Se ha dejado uno. Se ha dejado uno que no ha salido en pantalla todavía. Como el representante de los calvos. Sí, porque propagando. Ahora es importante. En verano organizo un campo de fútbol. Que lo sepan los chavales. Que junto con la colaboración de muchos de ellos que vendrán a ayudarme ahí a enseñar a. ¿Y con qué chicos? Bueno, de 6 a 14 años. Ahí. Ah, muy bien. ¿Y dónde? En Gimenells. Ah, perfecte. Sí. Escolteu, i el campus, per cert, doncs ara que diu això, el campus d'estiu... David, el noi de Gimenells. Sí, el noi de Gimenells. Molt bé, molt bé. Escolta, no, perdona, dic que ara que deia això, el campus d'estiu, què és? Explica una mica, perquè també s'organitza un campus d'estiu, no? Perquè els joves... Ell, el David, ens ho explica. És aquest? Sí, bueno, el de que ho faci Menets i aquí ella també es fa. Sí, home, el que és el millor, no sé si és aquest el que us referiu. Clar, com que deien a Menets. No, Explica'ns una mica com funciona, va, que això ara ens posem una mica seriosos. No, bueno, pues, yo soy de Menets y entonces ahí tenemos unas instalaciones muy privilegiadas para el desarrollo futbolístico. Entonces, bueno, pues decidí llevar a cabo pues actividades para niños, de organizar pues para técnica y táctica de fútbol y bueno, cuento con la colaboración de compañeros que me ayudan y otros entrenadores y la verdad es que está muy bien y cada año vamos a más. Clar, no en tens prou durant la temporada, que necessites més pilota, eh? S'han de guanyar la vida. Bueno, va, es la única época, no sé, la verdad es que me gustan los niños, me gusta el fútbol, entonces ya tengo otros días dedicados a las vacaciones, pero bueno, hay que aprovechar. Clar, i de tota manera, vosaltres també vau estimar el futbol gràcies doncs, a coses com aquestes, no? És a dir, a campus o no sé sí, de quina manera vau bueno, entrar doncs, dins del... Yo hablo por mí, me imagino que por todos, que supongo que fueron de pequeños a campus de fútbol y me imagino que o a l'escola o on sigui, no? Però... Les hace ilusión tener también sitios o que los padres los manden a campus de fútbol porque es especial para ti cuando eres pequeño. El ara jo no me'n recordo del nom perquè sóc un desastre, però el Jesús sí que també té, ell ja té micro, sí, i té sí, micro per algo, perquè ell també ens explicava ens tenia que fer 5 cèntims. Res, no, jo només volia dir que aquest equip és que som una pinya i bueno, pues un dia... Ha sigut una cosa molt important amb aquesta temporada a la família que vosaltres heu creat, que no hi ha individualisme, és el que em comentava ell un dia, que no hi ha individualisme, que ha sigut una feina completament amb equip. Sí, la veritat és que, bueno, com ha comentat el míster, l'inici d'aquesta temporada és una mica complicada, però bueno, amb el temps que han passat junts, pues anem fent més una pinya i bueno,
sobretot comentar una anècdota d'un dia que jo no vaig poder ser, però bueno, tots aquests companys que tinc van anar a un poble que es diu El Perelló i bueno, van fer una nova cançó, una música nova, que, bueno, que va ser l'emblema de l'equip, que si la volen cantar... A l'Emili ens pot explicar una mica aquesta anècdota d'aquest poble. Un poble molt petitet, amb gent molt modesta, però que us van fer un acolliment que vosaltres us vau quedar parats. Encantats amb ells. Vull dir, amb una banda, i que per això aquest himne... Estàs molt assabentada. Sí, perquè això m'ho vas explicar. Això va ser una petició que van fer el club des del poble del Perelló, perquè volien, per les festes, que hi hagués un equip d'un cert nivell. Allà a Tarragona els hi van dir que no i van decidir trucar a Lleida i van decidir anar-hi. I un cop allà van pensar, ai, on ens hem posat, no? I després va resultar que es van portar d'una manera increïble. Ens van tractar molt bé, el partit va anar força bé, va venir una banda de música, com és típic allà. Això ens va fer riure molt, però després ha sigut algo que ens ha acompanyat fins a final de temporada, no? La música de la banda i el tracte que ens van fer aquella gent. També després del partit ens van convidar a un sopar molt bonic. Vam anar a visitar un centre d'apicultura, es diu, o sigui, sobre les abelles, sobre la mel. Ens van fer unes xerrades, va ser tot una mica un dia especial i molt... Un dia dolç. Un dia dolç entranyable. Que tractin així, sí. Encoratge, diguem. No, jo li volia preguntar a l'Emili una cosa, no? Perquè vosaltres dèieu que d'alguna manera, clar, heu començat des de zero, no?, el club, però també l'herència de la Unió Esportiva suposo que la notareu, no?, molt. Llavors, una mica, quina és la part que hi ha de la Unió Esportiva, de l'herència, perquè... I és tota, ens sentim del Lleida. Gerson, el Jesús, el Pere... 9, 10, 11 són... S'han format a Lleida, han estat molts anys vivint, jugant i aprenent a jugar a futbol a Lleida. Per ells estan a Lleida, no? Sí. A veure, què ens deia? Sí. Pere, va. Sí, joven. Que no. Bueno. Si no, tenim un altre company també que porta tota la vida aquí, com és el Dani Pujol. Dani, venga. De la temporada. 5 cèntims de la temporada. Cuenta que fas dibuixos. Tu ets un dels porters, no? No. També comenta una mica això. Què tal? Com et sents? No, a veure, però... Si voleu que digui alguna cosa, és que més que res que sí que som molts, de lo que deies de l'herència de la Unió Esportiva Lleida, crec que, a part dels nous fitxatges, és que som d'aquí, puc dir el Miqui, Pau, Gerson, a veure aquí, Pere, que també ha estat a la base, l'Oriol, Jesús... Crec que l'únic que hem fet és canviar el nom per Lleida Esportiu, però la samarreta és el mateix color, l'escut és més o menys igual, l'estadi és el mateix, i l'afició ha estat allí animant el Lleida, ni Unió Esportiva Lleida ni Lleida Esportiu. Així que ens hem vist molt bé amb això. Molt bé. El Dani és un noi molt creatiu, sembla que estudiaràs disseny, no? Sí. Dissenyador gràfic. I... Home, apunti. Ara, en sèrio. Qualsevol empresari de Lleida que vulgui un logotip... No, en sèrio, que me truqui. I un missatge que donaríeu a tota la gent que ens està veient per agafar-li... Capità. El capità, perdó, clar. Per agafar-li ganetes perquè us animi tota la temporada que ve. No, nosotros, primero, darle las gracias a la afición. La verdad que es un año muy duro. Sobre todo el comienzo fue pues todo deprisa y corriendo. Y la verdad que, bueno, pues a lo largo de la temporada nos ha animado muchísimo, sobre todo en casa, como ha dicho Asier. Creo que el tiempo aquí en Lleida no acompaña nada. Y la verdad que, bueno, pues nada, agradecerles que sigan animando, que sigan viajando y acompañándonos a los viajes. Y bueno, y el año que viene, pues los que estemos o los que estén, que lo van a hacer igual de fuerte, igual de bien que este año, y que seguro que gracias a ellos va a estar el equipo arriba. Que lo daréis todo, como este año. ¿Eh?
jo no m'hi entenc de futbol, no? Però normalment doncs, amb un equip, doncs, tot i que són un equip, sempre es parla d'uns pilars, no? Que mantenen doncs, l'equip, però jo aquí veig que n'hi ha molts, o sembla ser, no? Que... Jo crec que aquest any més que mai som un bloc molt homogeni, que tothom, no hi ha ningú que diguis... És que és el que m'ha comentat, no hi ha individualismes, estan tot un bloc. És un dels anys on el col·lectiu ha tingut més força, i recordo d'altres anys que hi havia algun jugador que feia molts gols, que tal, uh-huh. I avui en dia l'equip és... hi ha molts jugadors que porten moltíssim, no hi ha... No sé, no hi ha gens d'individualisme. I després una altra cosa, no? que porteu doncs, aquest companyerisme i aquesta estima per l'esport, també ho traslladeu a la ciutat, no? D'alguna manera. Sou un club que sou molt participatiu també de les coses que es viuen sí. a la ciutat. Sí, el que no? tenim és una cosa molt d'agrair. Un esperit molt obert i aquí avui falta gent perquè alguns estan treballant perquè aquesta nit fem un sopar i estan preparant coses i no han pogut venir. I ja, això no ho sabien. No ho sabien, no ho havia de dir. No, però vull dir que l'esperit del club és molt obert, ens ajuda moltíssima gent, des d'alumnes en pràctiques que avui no han pogut venir, els metges, els fisios, gent que ha col·laborat de la universitat, de la UDL. Ens van fer un curs de control emocional, la Gemma Filella, que és una professora de la UDL. El club és molt obert a tothom que pugui col·laborar i això crec que també és bonic, és bo que sigui així, que s'obri a tothom, no? Perquè tothom pot aportar coses. I... A més, jo crec que també que quan pensem doncs, en un jugador de futbol pensem molt en les seves condicions físiques, no? Però ara doncs, ens parles de l'estat emocional i jo crec que això també és molt important, no? Segurament doncs, s'ha de tenir unes capacitats emocionals i de treball, sí, doncs... d'autocontrol, perquè... Clar. I quan et cau una bronca d'aquestes monumentals, doncs... Sí, això, mira... O quan tens molta ràbia a dins, això també. Això és tu que has de treballar, sobretot any... la part emocional. És molt dur, per cert. No. Aquest any ho hem fet molt bé. L'any passat ens vam posar nerviosos durant una fase, ens van expulsar constantment, recordeu, els veterans? Cada setmana, perquè l'equip era molt agressiu i volia molt, però ens faltava un punt de control. Aquest any... Això no ha passat, hi ha hagut mínimes expulsions i ens ha donat molt avantatge. Molts partits hem estat amb nosaltres en superioritat numèrica. I us heu emportat més il·lusions que decepcions aquest any? Us heu quedat amb ganes de molt o...? Jo moltes més il·lusions, segur. Si estàvem al començament, tots patíem per la salvació. Sabíem clar, que era difícil. L'evolució que heu fet aquest any és brutal, el que has dit abans, començar des de zero. Sí, no sé, parlin ells si us heu emportat... Molt bé. Bona. Nada, yo en este tema, bueno, yo llegué a mitad año, en enero, y bueno, la verdad que siempre el objetivo ha sido la permanencia, pero bueno, sin quitarnos ningún objetivo. Y bueno, pues yo quiero agradecer a todos, ya bueno, a la afición y a todos, porque hemos estado 6 meses en un sitio en Mahón que lo hemos pasado bastante mal, como el chaval de Balaguer. Y bueno, pues venir a Lérida pues haber sido bonito. Y eso. Bueno, també agrair als companys doncs, la rebuda que m'heu fet a mi, tant a mi com al Carlos. I també reafirmar el que ha dit el meu company, agrair sobretot a l'afició, també el recolzament durant tota la temporada. I res, esperem que l'any que ve doncs, que l'objectiu principal ja sigui mirar el playoff, a veure si tenim sort. Ara passo el micro a un dels artífics també Gerson. Sí, bueno, jo... Gerson i Gerson, que són dos germans... Gerson i Pau. Vale. Que són dos germans de la Fondarella. I per aquí sento que són bon cuiner, això ho he sentit bé o no? Sí? Estudia cuina, molt bé. Això ho ha de dir l'altra gent, jo no sé. M'agrada cuinar, estic estudiant un mòdul de grau superior també de restauració, però bueno... Crec que el tema avui aquí principal doncs, també és així una mica Lleida, no? Crec que la gent que som de casa, com dient ells i tot, no? Gent que sentim, que tenim sentiments per aquest club i d'allò, doncs, bueno, tot el que va passar aquest estiu va ser una mica doncs, així de cop, no? Una mica dolorós i tot, però bueno, crec que ho hem sabut tirar endavant.
amb l'esforç de tothom i crec que ha estat una temporada pues, molt emotiva. Molt bé. Escolteu, esperem que això també l'afició ho valori i doncs, més que mai us doni suport, eh? Perquè això és el, clar, en definitiva és el que necessitem, no? Suport de l'afició, dels sponsors, no? I de totes aquestes persones que poden fer que doncs, l'equip tiri endavant. No? No només sou vosaltres, sinó que no? Hem d'arrossegar molta gent. Eh? I per això mateix que el temps ja se'ns està exhaurint i sí que m'agradaria que l'entrenador fes una crida a la ciutadania de Lleida. Bé, doncs una mica això que deia ella, que som gent molt compromesa, molt sèria, que hi ha una base de gent de la això terra. Això de sèria, no sé. No, sèria formal, formal. Evidentment, evidentment. En el moment de posar-se a jugar, doncs ho fan, donen tot el que tenen. Això sí que poden, tots poden anar a casa amb la consciència molt tranquil·la i l'afició ho veu, jo crec que quan ens ve a veure el camp valora l'actitud que tenen els jugadors. I la crida és a que Lleida és cosa de tots i ells estan al davant, són els que corren, els que han de fer els gols, però que la gent recolzi darrere és molt important. I ara hi ha gent jove, afició jove que se sent al club i hem d'intentar que creixi i crec que Lleida serà el que vulgui la gent de Lleida. Molt bé. Moltíssimes gràcies per tota la vostra presentació. Vinga. Molt bé, doncs de veritat ha estat un plaer tenir-vos aquí al programa. Espero que pugueu tornar. Clar, és molt difícil amb temporada, però doncs, aquí us esperem per celebrar amb vosaltres totes les victòries i per seguir-vos a les verdes i a les madures. I donar-vos recolzament durant tota la temporada. Moltes gràcies. I tant. I aquests joves que no només tenen cames per córrer darrere la pilota, sinó que tots tenen molt cap, eh? Escolteu. I molt bon sentit de l'humor, eh? Us ho agraïm, de veritat. Moltes gràcies. A mi m'agradaria estar amb aquest sopar perquè segur que us ho passareu. Oh! Oh! T'has convidat. Molt bé. Que se venga, doncs... que se venga, que se venga. Molt bé, doncs els acomiadem, de veritat. Gràcies un altre cop. Fem una petita pausa per publicitat i tornem de seguida. Fins ara.